El que ens proposa el nostre president, quan tingui una mica de consens polític, és anar a Madrid i dir-li: senyor Rajoy, sap que hem pensat que ara els impostos els recaptarem nosaltres. I el Rajoy dirà: i per què he de fer jo això? A canvi de què? Per quin motiu? Si jo ara tinc el privilegi de robar-los legalment, per què he de renunciar al robatori? És que això, vostès pensen que soc ximple? Tu t'imagines que t'entri un lladre a casa a robar i que tu li diguis: senyor lladre, miri, no en robi més, perquè s'hem reunit la família i hem decidit democràticament que vostè no hauria de robar-nos. És exactament això, és que és xungo, no? Si pensem que el president del govern que sigui d'Espanya, cedirà el seu dret al robatori perquè els catalans estiguin contents, això és de tebeo. Però és que, vaja, és que és impensable. Però és que, a més, és il·legal. D'aquella famosa sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, ho diu claríssimament. I escolteu, i això és senta jurisprudència. No ho ha revocat ningú. Ahora bien, ho diuen en la llengua seva, incluso en la única relación posible, la de la Generalitat con el Estado central o general, dicha relación, amén de no ser excluyente de la multilateralidad, como el propio precepto impugnado reconoce, no cabe entenderla como expresiva de una relación entre entes políticos en situación de igualdad, capaces de negociar entre sí en tal condición. Pues como este tribunal ha constatado desde sus primeros pronunciamientos, lo de pronunciamientos yo creo que es un lapsus lingüe, el Estado siempre ostenta una posición de superioridad respecto de las comunidades autónomas. És a dir, toma castanya, tu ets inferior, jo soc superior. Això, la primera cosa que te diu. De bilateralitat, nada. És a dir, que aquí mano jo, i aquí hi ha superioritat jurídica, i aquí hi ha superioritat de nosaltres respecte a vostès. Per tant, no podem ser bilaterals, ni pot vostè venir a demanar res. Per tant, si va a demanar-ho, encara que sigui tot content, miri vostè, senyor Rajoy, porto el consens de tot el Parlament de Catalunya. Fins i tot l'Alícia ho ha dit. I el Rajoy diria: i a mi què m'explica? Vostè no és un igual meu, és un inferior. I en matèria financera vostè no opina. És que vostè en roba. Això ho diu vostè. Jo tinc tots els drets i vostè no en té cap. Perquè ho diu el Tribunal Constitucional, que és el més alt tribunal que existeix. Així que legalment aquesta mena de fantasia de que tindrem una agència tributària, que recollirem els nostres tributs i que lligarem els gossos en llonganisses, és senzillament somiar truites. Ara hi ha una democràcia i el que volem la majoria, si és que som majoria, i jo estic convençuda que ho som, doncs és la independència, perquè no hi ha altra manera de relacionar-se en el que t'està dient que tu ets inferior jurídicament i que com que ets inferior i tu no tens cap dret, no pots tenir un pacte bilateral amb l'Estat, doncs l'únic que podem fer és proclamar el nostre propi Estat. I això, senyors i senyores, és legítim i és possible. A mi m'agrada dir que l'independentisme que tenim avui és de consciència nacional. O sigui, és independentisme de consciència nacional. Un dels elements que contribueixen a aquesta consciència és el fet que Catalunya té un projecte que es va repetint al llarg de la història, que és una manera a la catalana de plantejar-se el progrés i el desenvolupament. O sigui, Catalunya necessita portar endavant aquest projecte seu, perquè és el projecte que quan ha tingut bocinets de poder ha posat en marxa. Durant 150 anys el catalanisme ha intentat dues coses i ha fracassat en les dues. Ha intentat llaurar-se dins d'Espanya un espai propi per fer aquest projecte de desenvolupament i progrés, que és la manera catalana d'estar en el món, i després ha intentat canviar Espanya i modernitzar-la. Per què? Perquè ha entès que si no es modernitzava Espanya, i Espanya és un dels estats més endarrerits d'Europa, si no es modernitzava Espanya, no hi havia manera d'encaixar un projecte de modernitat com és el català. Llavors sempre el catalanisme, que no pensava en un horitzó de llibertat, deia un espai propi, l'habitació pròpia, que deien les primeres feministes, uns diners i canviar Espanya perquè Espanya ens entengui, és a dir, perquè puguem compartir la modernitat. Però Espanya és d'una determinada manera i no vol canviar. Què són les 4 coses que defineixen el projecte català? I fixeu-vos que des del 1900 s'hi han donat, una l'especificaré que hi ha vacil·lacions, però les altres són sempre. Són excel·lència, modernitat, justícia social
i Europa. La justícia social podem convenir que ha anat i ha vingut segons bufaven els vents europeus. Però aquestes 4 coses explicades en català, expressades a través de la llengua catalana, és el que sempre ha definit